Hola a tots, benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en història medieval i moderna de segon de l'ESO i bé, ens situem en el tema número 3 que fa referència a l'Europa feudal. Bé, a continuació farem un xicotet repàs per allò que s'anomena el clergat a l'edat mitjana, aquest grup privilegiat que manava sobre la resta de cristians europeus i on les creences i l'espiritualitat regien bona part de l'univers medieval. En segona instància farem també un repàs a allò que s'anomena el feud, on s'agrupaven aquesta societat també encunyada pel famós George Duby com una societat de guerrers i camperols. Bé, tal com comentàvem, ja sabem que l'Església regulava la vida dels poblats, de les ciutats, de les aldees i sobretot a través d'aquest conjunt de cerimònies que marcaven els grans esdeveniments de la vida d'un cristià. Són l'aplicació dels famosos sagraments, el bateig, el matrimoni, funeral i a més també regulava les festivitats del calendari, de diumenge de Nadal, de Pasqua, Tots Sants, la Mare de Déu, Setmana Santa. Bé, tal com podem comprovar, totes aquestes festes encara estan vigents en el nostre calendari i bé, seran un objecte de debat a l'aula. Per la seva part, els cristians havien de complir un seguit d'obligacions religioses, és a dir, resar quotidianament, anar a la missa diumenge, el dejú de la quaresma, confessar-se una vegada a l'any, complir la penitència, combregar per Pasqua, a més de practicar la caritat i es recomanava també fer un peregrinatge, en aquest cas, a llocs sants com ara Roma, Jerusalem, Compostela. Bé, ens crida l'atenció, però en un principi tots aquests preceptes són molt pareguts als d'altra religió, veritat? Com per exemple l'islam, que has de resar 5 vegades al dia, que has de fer el dejú durant el ramadà, el credo de la fe per part d'Allah, que és l'únic Déu que existeix, el pelegrinatge en el cas del musulmà a la Meca, o sigui que tota la religió al cap i a la fi té, diguem-ne, una connexió i uns preceptes que en molts casos són similars i així veiem una, diguem-ne, connexió total. Ara bé, una altra cosa és que al llarg dels anys s'hagin fet més laxes certs credos com començar a succeir a partir de, sobretot, finals de l'edat mitjana i principis de l'edat moderna al cristianisme i que suposa aquest cisma, aquesta separació que més endavant veurem. Quant a l'Església, a la seva jerarquia, a la seva institució, ja sabem que era una institució molt rica i influent, amb una gran influència en l'Europa medieval, no sols espiritual, sinó també política, ja que acumulava riqueses, ja que acumulava molts béns i bé, bona part del clergat gaudia d'un alt nivell de vida. Ja sabem també, o ja sabrem quan arribem a quart de l'ESO, que a partir del segle XIX comença a dur-se endavant allò com s'anomena com desamortització, on a partir de l'època napoleònica, sobretot durant tot el segle XIX, l'Església comença a perdre part d'aquests béns que tenia, diguem-ne, en la seva propietat. Darrerament, i per tal de tancar amb aquest apartat, hem de parlar de l'organització de l'Església. Ja sabem que tots els homes que es dedicaven a l'Església constituïen el clergat i que existia una figura major que encara existeix actualment, que és el papa. Segons la destinació i segons la dedicació, en aquest cas, del clergat, podem dividir el clergat secular, que és aquell que està format per sacerdots, rectors, bisbes, cardenals, i que són els que atenen directament als creients, els que tenen contacte directe amb els creients, i per la seva part també ens trobem amb el clergat regular, que són aquells que són els monjos, monges, que estan dedicades completament a l'oració, vivien en monestirs, vivien en el camp, que actualment també existeixen, algunes d'elles de clausura, alguns d'ells també encara són monjos que viuen retirats al camp i que es dedicaven a l'oració i en aquest cas a aquests oratores que també hem vist anteriorment que pregaven per la salvació de l'ànima de la resta del tercer estat i del poble. I a més hem de tindre present que sí que vivim, tal com hem assenyalat,
ja anteriorment en una societat molt estanca però molt heterogènia, i això es reflecteix perfectament en el clergat. És a dir, tenim un alt clergat que són les altes instàncies, les altes jerarquies, com poden ser els bisbes, els cardenals i els abats, i d'altra banda trobem el baix clergat, que són sacerdots de les parròquies rurals, monjos, i que vivien bàsicament de la caritat i amb una vida molt humil semblant a la dels llauradors i camperols. És a dir, així també trobem aquesta heterogeneïtat tal com la hem trobat en la noblesa o tal com la trobarem en els llauradors. Actualment també tenim aquesta situació, tenim les altres instàncies eclesiàstiques i després tenim capellans, tenim retors de parròquies menudes que tenen una vida molt humil i que viuen amb molts pocs diners. El següent punt és el número 6, és el de senyors i camperols, com s'organitza un feu. Ja sabem també que la terra estava a mans dels privilegiats, nobles i, en aquest cas, laics, que són els nobles, o religiosos, que és el clergat, i allò que es constituïa era el que s'anomenava com un feu. És una paraula que encara s'utilitza, per exemple, en l'argot futbolístic, no? El feu del València, el feu del Futbol Club Barcelona, el feu del Sevilla, el feu no sé, del Deportivo de la Coruña, i este feu no era una propietat privada, compte, això és una qüestió molt important, sinó que estava vinculada. Això què vol dir? Que el senyor la podia explotar i treure-li benefici, la podia transmetre als seus hereus, ara bé, no la podia ni comprar ni vendre. És allò que s'anomena, a finals al segle XIX, s'anomenarà terres i senyorius en mans mortes, i que a poc aquesta situació jurídica anirà canviant perquè la terra sigui adscrita a una persona i pague impostos, però ja estem parlant en el segle XIX, en l'edat contemporània. De què vivien els senyors? D'allò que s'anomena com la renda senyorial. Així hem de distingir dues coses. D'una banda, el senyoriu territorial eren aquells que era aquella part del senyoriu on s'explotava la terra, se cedien parcel·les als llauradors perquè foren explotades a canvi dels pagaments d'unes rendes, i allò que rebia el senyor era el que s'anomenava com renda senyorial. Els llauradors estaven obligats a treballar la reserva del senyor X dies a l'any, són prestacions personals, a entregar-li una part de la collita, és allò que s'anomena el cens, i a contribuir al sosteniment de totes les infraestructures que es creaven al voltant del feu. És a dir, estem parlant del castell, serveis comunitaris i demés. També s'havia de pagar allò que s'anomenen els drets de monopoli, que és a dir, l'ús del forn, del molí, de la ferreria, de la premsa, etc. I per un altre costat, d'altra banda, el senyor feudal no només tenia aquests drets d'explotació econòmica, sinó també allò que s'anomena com el poder jurisdiccional i que era la part de violència legítima cedida pel rei i en allò que s'anomena com senyoriu jurisdiccional, és a dir, el senyor tenia una autoritat plena en el seu senyoriu i a canvi oferia aquesta protecció als llauradors que es veien amenaçats per aquestes invasions que ja veiem amb anterioritat. Ara bé, tenia el poder coercitiu, tenia les armes i podia exercir la violència de manera legítima i efectivament actuava com a jutge a través d'un seguit de lleis, de codis propis del feu. Estos drets jurisdiccionals al senyor, al remat, el que li oferien era la possibilitat d'implantar ordres, jutjar els llauradors, dictar sentències, crear impostos, etc. En el cas dels llauradors, bé, també hem de parlar d'heterogeneïtat. Efectivament, i tal com ja hem estat assenyalant, qui naixia llaurador al remat moria llaurador, però sí que cal diferenciar entre diferents tipus de llauradors, sobretot dues classes ben delimitades, aquells que eren lliures i que eren propietaris de la terra, anomenats alous, i que no estaven subjectes a cap senyor, i tenien certa llibertat també personal, podien casar-se, abandonar el feu, dedicar-se a un ofici artesà
I d'altra banda ens trobem amb els serfs, allò que anomenem també serfs de la gleba, no? Que eren els més pobres que estaven adscrits a la terra i que no tenien llibertat personal, no podien abandonar les terres i depenien en aspectes com casar-se o l'herència, depenien del senyor. De la mateixa manera, hem de parlar també d'obligacions bàsiques dels camperols, que són aquelles com fer prestacions personals de treball, pagar censos, primícies, monopolis, pagar peatges, com per exemple el peatge d'un pont que creua un riu, tal com el que podem observar a la imatge de l'esquerra, obeir i acatar les lleis del peu i del regne, satisfer les multes, contribuir al manteniment del peu i de l'acord del senyor. I darrerament, i ja amb això acabem, hem de parlar del feu com a estructura política, ja ho hem comentat anteriorment, tenim la reserva senyorial o domini, on estan les millors terres, on està el castell, on es desenvolupa la vida, l'església i demés, i després tenim els masos, no? Les masies, allò que esdevindrà després com masies, que eren parcel·les de terres que eren cedides per part del senyor als llauradors a canvi del pagament d'unes determinades rendes, d'unes determinades prestacions. Bé, fins així el videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a l'aula.